Hola meditadors, com esteu? No entenc com aquesta meditació encara no estava al canal i aquesta és una meditació pas que si ets pas sabrà el que és, però si no ets pas o encara no ho has descobert, potser t'hauràs quedat així. Pas? Què vol dir? Pas és una persona altament sensible i aquesta és, doncs, la meditació que ens dedico a les persones que formem part d'aquest grup. Ser pas no és una malaltia, és un tret de la personalitat que està provat científicament i que em fa l'efecte, ara us ho dic de memòria, però crec que el tenen entre un 20 i un 30% de la població i afecta de la mateixa manera a homes i dones. Simplement tenim un sistema nerviós més sensible que recull més estímuls i per tant necessitem més temps per recuperar-nos. Així que era molt necessària aquesta meditació. Us deixo amb ella i bé, us recordo que em podeu llegir. Actualment tinc 3 llibres publicats que també podeu descobrir tota la meva col·lecció d'art i totes les coses que faig, que aquí sota sempre us deixo el link a la meva pàgina web. També una forta abraçada. Gràcies per meditar! Benvingut, benvinguda a la 5a temporada del Quadern de Meditacions, el teu podcast de meditació en català. Jo sóc la Vilma Montoliu, autora de Meditar dona vida, Ets llum i del podcast per la plataforma 3CAT 10 minuts de pati. Et convido a descobrir el meu Instagram, @vilmamontoliu13, perquè passis a formar part de la que ja és la comunitat de creixement personal més gran en català. Pots donar un cop d'ull a la meva web www.vilmamontoliu.com amb tota la informació de les conferències, els tallers, els retirs i tots els continguts que ofereixo. Comencem la meditació. Estimada persona altament sensible, benvinguda a aquesta meditació. T'entenc molt bé. Sé que a vegades tot és tan abrumador i hem d'anar tan ràpid, oi? La vida, la societat, està tan poc feta per nosaltres que el teu cos s'esgota, el teu sistema nerviós s'abruma i la teva ment no té temps de processar tot el que rep. I és igual si són coses lletges o boniques. Les coses bones també s'han de digerir i també és difícil digerir-les. Així que per aquesta meditació el primer que et demano és que exhalis la culpa, l'exigència i el perfeccionisme. Perquè així com ets, així com estàs, és com el món et necessita. I està tot molt bé, de veritat. Està tot molt bé. Descreua les cames i col·loca't en una postura que et resulti còmoda, sisplau. I mica en mica ves escoltant la teva respiració. M'agradaria que inhalessis l'aire pel nas i l'exhalessis lentament i que vagis observant els punts del teu cos on pot haver-hi més tensió acumulada. I simplement ajuda't a l'exhalació per buidar-la. M'agradaria que sentissis la teva sensibilitat com si fos una ploma suau, lleugera i molt bonica.
I a més, encara que a vegades no t'ho sembli, les plomes protegeixen el pelatge dels animals més bonics de tots, els ocells. La teva sensibilitat és això que et permet volar, és la que et permet anticipar-te, és la que et permet tenir una empatia increïble cap als éssers. I encara que el món corri, encara que et sembli que no, a vegades, tot això que et passa és un do i és un regal. Toca't la pell amb els dits i nota com és suau com una ploma. Fes-ho físicament, acaricia't. Segur que el teu cos no tarda gens a respondre amb amor a les teves carícies. La teva pell es posa de punta i vas viatjant amb els dits pels braços, l'escot, fins que poses les mans a l'alçada del cor. Fes una mica de força, que el teu cor noti que estàs aquí. I vull que vagis fent cercles suaus amb la mà, acariciant aquesta part del teu cos. I sent que fas les paus. Són els altres els que tenen pressa. Són els altres els que no entenen. Tu estàs bé. La teva manera de sentir és correcta. La teva manera de sentir és la que necessites, la que has vingut a experimentar, la que et fa un ésser especial i únic. Així que sent que fas les paus. Suaument després, torna a posar les mans a la teva falda i nota que totes les altres persones altament sensibles que han fet abans aquesta meditació t'agafen de les mans, com si ens féssim una abraçada o millor féssim una rotllana entre nosaltres. I permeta't sentir recolzada per tots aquests altres éssers tan especials com tu. I mira profundament els ulls, fent unes respiracions cada vegada més suaus i sentint el teu cos cada vegada més tranquil. Inhales i exhales i recorda que no estàs sol, no estàs sola. I quan vulguis, lentament obriràs els ulls. Gràcies per meditar.